Vostè creu que el Puigdemont tampoc ens pot portar a la independència de Catalunya? Bé, a mi em sembla que ha demostrat que no n'ha estat capaç, no? I totes aquelles persones que van formar part d'aquest procés fallit penso que farien bé d'enretirar-se i deixar pas a un relleu generacional per intentar doncs, que es pugui reconduir tota la situació. No fan cap favor al país mantenint-se en aquestes posicions a canvi d'una mesada, penso. Una mesada, vols dir, un salari? Sí, evidentment s'aferren a un càrrec i a una cadira per continuar cobrant del sistema, però per mi ja estan capats políticament i són incapaços de reconduir el país cap a un altre intent de restitució de l'Estat català. És veritat que mai es presentaran a unes eleccions al Congrés? Home, jo si Aliança Catalana es presenta a unes eleccions al Congrés espanyol, plego. Sí. Però la CUP tampoc s'havia de presentar i ho va fer, vull dir que a vegades s'acaba fent. Sí, però és que nosaltres anem de debò, no som la CUP. I nosaltres no tenim cap interès en governar Espanya ni en formar part del pastís del Congrés espanyol, sinó que hem vingut aquí a alliberar Catalunya i a garantir que realment els nostres fills visquin en un estat lliure, en un estat segur, pròsper i alhora que sigui capaç de preservar els valors occidentals. Si vostè, si tingués la clau de la governabilitat, no li donaria el suport a Pedro Sánchez. Si l'alternativa és un govern de PP i Vox que per molts catalans seria molt nociu per l'autogovern de Catalunya? Nosaltres no pretenem ingerir en el govern dels espanyols de la mateixa manera que voldríem que els espanyols no ingerissin en el nostre govern. Per tant, no formarem part d'aquest absurd de presentar-nos al Congrés dels espanyols i normalitzar o blanquejar l'estat colonial sota el que vivim. Per vostè Espanya és un estat colonial, Totalment. No és un estat democràtic? No. No? Pot haver-hi democràcia en el sistema pel que es regula els diferents parlaments o congressos. Evidentment hi ha processos electorals i això permet la participació ciutadana, però la nostra situació dins l'estat artificial espanyol prové, evidentment, d'un dret de conquesta adquirit en base a una victòria militar. Home, però no és ben bé així, perquè hi ha una Constitució on també van participar els catalans. No és cert, la Constitució i tot el que va ser la transició que n'han dit democràtica en realitat no ho va ser, i la prova més fefaent és que avui en dia a l'estat espanyol hi ha com a cap d'estat un monarca col·locat a dit pel propi dictador. Per tant, es fa difícil de vendre realment aquest procés de transició i aquest règim constitucional. Una transició no va ser un trencament, va ser una transició, però un estat colonial significa que la colònia no té drets enfront la metròpoli i Catalunya té tots els drets, pot votar lliurement, pot presentar-se i pot fer lleis en el Congrés, inclús pot participar en la redacció de la Constitució. Si vostè cerca la paraula colònia dins dels diccionaris, s'adonarà que és un règim pel qual hi ha una determinada regió que és saquejada contínuament, com és el nostre cas, amb aquest dèficit fiscal continu que patim, que no tenim els mateixos drets lingüístics que la metròpoli, això és més que evident, la nostra llengua no para de recular i està completament desprotegida, mentre que la llengua castellana és hegemònica arreu del territori i, evidentment, l'exèrcit que té l'estat espanyol no enrona la nostra llengua. Això ja et delimita que som una colònia d'aquest estat. Però, per exemple, llavors la Unió Europea també seríem una colònia de la Unió Europea? Perquè la Unió Europea és un conjunt d'estats que validen la seva permanència dins de la Unió Europea. En aquest cas, els catalans no hem votat mai ser part d'Espanya, sinó que vam ser conquerits militarment. Per tant, no hi ha hagut el nostre consentiment previ per formar part d'aquest estat artificial. Vostè és europeista, per exemple, o és euroscèptic? Jo soc bastant euroscèptic en aquest sentit i crec que la Unió Europea vulnera competències estatals que acaben perjudicant els ciutadans del nostre país. De vostè també es diu que ha trencat el consens catalanista, que es basava en integrar tothom que venia de fora. Què opina sobre això? Nosaltres som ara mateix l'única formació que realment advoca per l'assimilació i integració dels nouvinguts. La resta ja han renunciat i permeten que es forgin aquestes contracomunitats al cim de Catalunya que ens estan disputant el domini a nivell demogràfic, a nivell cultural i fins i tot imminentment a nivell polític. Per tant, si alguna formació avui en dia a l'hemicicle català està advocant precisament per la integració i assimilació dels nouvinguts som nosaltres, que realment estem en contra que es forgin aquestes contracomunitats. O sigui, vosaltres sou més partidaris d'integrar-los que d'expulsar-los? Bé, qui ha entrat irregularment, evidentment ha comès una irregularitat i ha de ser expulsat. Qui ve aquí a delinquir contra els catalans, evidentment ha de ser expulsat. Ara, qui ve aquí a treballar, a comportar-se, a adaptar-se, a formar part de la societat i a contribuir positivament, ja sigui al mercat laboral com també acceptant les lleis civils d'aquest país, per nosaltres no hi ha cap problema. Qui vingui aquí i realment s'adapti i vulgui ser un més dels nostres, no
no hi ha cap bel·ligerància contra ell.